El que se m'ha fundit és la bateria, suposo que amb el fred, de baix a dalt. Una pena. Està al·lucinant. No había niño que llorara ni nada. ¿No? Es que la fase todavía... Jo amb el soroll del fogonet iniciem una nova jornada aquí a la muntanya Llibertat, refugi Molieres, 2.390 metres. Bé, acabem de sortir una mica tard, ja són les 9 del matí, després del copiós esmorzar que ens hem fotut. Ara tornem al pou per recarregar aigua i enfilar cap al pic de Molieres i el de Hort, que està al costat. Després veurem si enfilem per travessar cap al Coll del Fred i baixar per la vall de Nere i arribar a l'altra part, a la boca nord del túnel de Vielle. Els intrèpids de Muntanya Llibertat segueixen barallant a la vessant amb una forta inclinació i assolint una petita lloma que hi ha pujant, doncs, cap al Coll de Molieres, el pic de Molieres i el pic del Hort. Estem enfilant-nos cap al coll i comencen a haver problemes. La neu s'esllavissa i bé, i ara uns es treuen els esquís, els altres proven de clavar serretes. Bueno. Bé, finalment hem arribat al coll de Molieres i ara ens toca fer la cresta final, que el que farem és posar-nos els grampons i assegurar el tanto. Des del Coll de Molieres ja tenim observació tota la fantàstica serralada de Maladeta, amb la Neto aquí pentinant els núvols i les famoses crestes de Salenques. I aquí tenim el Molieres, on els companys han començat a enfilar ja la part final. Estem enfilant ja els darrers metres del Tuc de Molieres, un pic molt arenenc. Aquí tenim els companys al cim. Hola, bona pita! Un cop més l'equip de Muntanya Llibertat. Exacte, exacte, aquí. Amb un 3.000 sota els peus. Molt bé, tios. Ei! Russell, cresta de Salenque, tempestades, Aneto, que s'està cobrint. El que s'ha cobert ara mateix. Maladetes, Perdiguero, a darrere, Perdiguero, gran Perdiguero, Cuairats, tota la línia de los Cuairats, Cabrioles, Maupàs, i després ja enfilant la, diguem, lo que seria la frontera, tenim que cosa rara fer la frontera aquí, no? El Montbalier, el següent Montroig. I a darrere ja apareix la pica d'estats. Perquè en realitat la frontera... El Pirineu des de el Tuc de Molieres.
del Coll de Molieres hem flanquejat passant per sota del Tuc des Horts cap al Coll del Fred. Ara aquí ja ens traiem les pells i iniciem una fantàstica baixada per la vall del Nere. Buscas la forma de cruzar, dejando todo atrás. Pronto descubrirás lo que vale. Vienes dispuesto a trabajar, cuatro perras te dan. Te da lo mismo, tienes hambre y ves que el viaje no ha ido tan bien. No es lo que prometían, es xenofobia y racismo a la vez. De repente tu ruina. ¿Cuánto cuesta abrir la puerta y dejar que entren? Tirar las fronteras o hacer un puente. ¿Cuánto cuesta olvidar la raza, el color de la gente? Dejar el miedo y abrir tu mente. Abrir tu mente. Pronto te quieren expulsar, te dicen ilegal. Para ellos las personas no valen, no se lo quieren plantear. No les importa nada y todo tu pueblo tiene hambre. Y ves que el viaje no ha ido tan bien. No es lo que prometían, es xenofobia y racismo a la vez. ¡Hey! I per fi, destrossats però a la vegada sants i estalvis, hola, gente. Arribem al fons de la vall, de la vall de Nere. Esto es una paliza. Oh,